El Pla Gaufet és un pla urbanístic que afecta la faldilla de Collserola. Té dues zones on edifiquen. Una és un centre comercial de gran envergadura i l'altra són una zona de pisos de luxe, oficines, en unes torres de 105 metres d'alçada. Acció directa! El problema del Pla Gaufet és que genera un impacte mediambiental molt gran perquè està edificant en una zona que està considerada zona de transició del parc de Collserola. Que hi hauria un col·lapse viari increïble i s'espera un moviment de 35.000 cotxes diaris en una zona que ja està col·lapsada i això malmet el medi ambient perquè genera una contaminació lumínica i acústica que en aquesta zona de transició no respectaria el protocol d'usos i manteniment. El Pla Gaufet beneficia a uns pocs, des de l'Ajuntament d'Espluga s'han cedit espais públics a empreses promotores perquè facin els seus negocis i treguin els seus beneficis. I aquestes zones són públiques, són de tot el poble, no poden jugar amb elles d'aquesta manera. El missatge que volem enviar avui és li tornem els totxos a Sacresa, el que ens està edificant el nostre poble, en una zona on no pot edificar. Volem convocar a la mani del dia 18. La lluita no s'acaba, hi ha hagut moltes fases del Caufec i esperem que tothom respongui a aquesta crida com ha respost la gent des de l'any 91.